L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha comunicat un canvi de recorregut en la Rua del Carnaval, rua que es durà a terme el proper dia 26 de febrer. El nou recorregut, escollint carrers amples per evitar concentracions de gent, s'ha pensat també perquè sigui una mica més amigable per la canalla. Així mateix, les comparses també aniran separades per mesures de seguretat sanitària per grups bombolla. Un recorregut que tindrà com a punt de trobada a 11:45 del matí a l'esplanada del Mercat Setmanal. Seguirà pel carrer Garraf, carrer Penedès, Berguedà, Empordà i Avinguda Constitució, finalitzant a la plaça Federico García Lorca i no al Parc Central, com estava previst en un inici. Com ja vam publicar el dia de la presentació d'actes, enguany no hi haurà animació ni ball de disfresses a causa de la situació sanitària. Des del consistori fan una crida. Encara que la rua de Carnaval es realitza a l'exterior, es recomana l'ús de mascareta, així com mantenir distàncies amb la resta d'assistents per evitar aglomeracions. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.